Nosaltres som un grup de gent que ens reunim constantment, només cremem ja el monument i anem recopilant informació. En aquestes reunions que fem decidim el tema principal que anem a dur a terme, mirem el tema de les publicitats i encapçalem moltes temàtiques que al llarg després fem una xicoteta votació. El problema més gran que tenim és el tema del finançament del llibret, ja que normalment la nostra falla té un apartat molt menut per al tema del llibre. Aleshores el que ens toca és buscar moltíssima publicitat i entitats col·laboradores que ens puguen ajudar a dur endavant aquest projecte.